Els surfactants han estat àmpliament usats durant la pandèmia de la Covid per minimitzar la transmissió del coronavirus. Degut a les seves propietats químiques, els surfactants són capaços d'inactivar els coronavirus. No obstant, hi ha una manca de coneixement dels mecanismes moleculars que permeten la seva inactivació. Per estudiar més en detall aquests mecanismes, hem utilitzat simulacions de dinàmica molecular, que consisteix en aplicar les lleis del moviment a un sistema en concret. Hem considerat un model de coronavirus complet que conté els elements bàsics de l'estructura externa del coronavirus: els lípids de la membrana, les proteïnes spike, les proteïnes M i les proteïnes E. Al voltant d'aquest virus hi hem afegit un model simple de surfactants. Tot i la senzillesa del model, aquest capta la naturalesa química d'aquestes molècules. En aquesta simulació es veu clarament com els surfactants recobreixen la proteïna spike, suggerint que la proteïna spike és el principal component atacat pels surfactants. La proteïna perd la seva funcionalitat degut a aquest recobriment dels surfactants i també col·lapsa sobre l'embolcall del virus. A més, els surfactants també interaccionen amb els lípids de l'embolcall del coronavirus degut a l'atracció hidrofòbica, tot i que d'una manera menys notòria que amb la proteïna spike. Per aprofundir en els detalls, també hem considerat el model atomístic d'una proteïna spike insertada a l'embolcall del virus. En la condició inicial de la simulació, hem distribuït a l'atzar els surfactants al voltant de la proteïna. Hem dut a terme una simulació amb surfactants de càrrega positiva i una altra amb surfactants de càrrega negativa. En ambdós casos, al córrer la simulació, es veu com clarament els surfactants van a parar, sobretot, al voltant de la proteïna. De fet, els surfactants de càrrega negativa s'absorbeixen sobre el domini d'unió al receptor cel·lular de la proteïna spike, suggerint que l'ús d'aquest tipus de surfactant impedirà el desencadenament d'una possible infecció. Recentment, un estudi de la Universitat de Bari ha analitzat experimentalment els mecanismes d'inactivació del coronavirus degut a l'efecte dels surfactants. Mitjançant tècniques de fluorescència, DLS i permeabilitat de liposomes, han trobat que els surfactants no carregats inactiven el coronavirus dissolent el seu embolcall. En canvi, els surfactants iònics, positius i negatius, afecten principalment la proteïna spike en lloc de l'embolcall. En definitiva, els resultats de les simulacions, juntament amb aquests experiments, suggereixen que no només l'embolcall del coronavirus és susceptible a ser degradat, com es pensava inicialment, i que una bona estratègia per dissenyar surfactants com a agents virucides és centrar-se en aquells que interaccionen fortament amb la proteïna spike.